El Sant Andreu s'ha endut la 29a edició del torneig dels històrics després de vèncer el Badalona per 2-1. És el quart títol per als quadribarrats. Tot i això no ha estat fàcil, i és que els de Piti Belmonte han hagut de remuntar un resultat advers per endur-se el títol. Els andreuencs han gaudit d'ocasions als primers minuts, però ha estat el Badalona qui s'ha avançat al marcador mitjançant un gol de Manu Balda als 7 minuts de partit, amb una assistència d'Abraham. Era l'1-0. Manolo González, tècnic dels escapulats, ha pogut dirigir els seus jugadors des de la banqueta, malgrat ser expulsat a les semifinals. Però les coses s'han complicat pel Badalona. Sierra ha estat expulsat amb vermella directa per una dura entrada a Felipe a la mitja hora de partit. Amb un home més, el Sant Andreu ha gaudit d'ocasions per aconseguir l'empat, com aquesta de Felipe, que ha acabat al travesser. La segona meitat ja ha estat pel Sant Andreu. Sergio, porter del Badalona, ha hagut de marxar del terreny de joc lesionat després d'un fort cop amb la porteria. L'ha substituït el seu company sota pals, Marcos. L'empat s'ensumava i ha arribat finalment de les botes de Ton Alcover, de falta directa al minut 67. Era l'1-1. En superioritat, el Sant Andreu s'ha apropat perillosament a l'àrea escapulada. Xavi, amb un xut llunyà, ha posat a prova Marcos, mentre que els badalonins, ja molt cansats, intentaven fer perill a l'àrea contrària. I quan tot semblava encaminat als penals, Nuhat de cap ha fet el segon per als quadribarrats. Posteriorment hi han hagut més ocasions, tant per uns com pels altres, però finalment el que ha valgut ha estat aquest 2-1 favorable al Sant Andreu, que dona el primer títol de la temporada als de Piti Belmonte. És un torneig de pretemporada i tots els entrenadors diem el mateix, i és la realitat. El que vols és intentar preparar el teu equip, intentar fer la càrrega de minuts adient, però lògicament quan estàs competint has decidit venir als històrics, el que vols és guanyar el partit.